I ho tenim. Vale, comencem a escalfar. Ah, Fins després, Sandra. Comencem a escalfar. Vinga, braços endavant. Canviarem, comptes de 10, anem a fer 15 moviments. Enrere, braços enrere. Cada cop intento estirar una mica més. Vale? El de l'autoestima, obro i tanco. I al contrari, pujo, baixo, de manera alternada, fins on pugui. Cada cop intento forçar una mica més, sempre que no hi hagi dolor. Vale? Flexiono i vaig costat, costat. Si veig que em marejo, miro un punt fixe i simplement roto jo. Bé, bé, bé. Vale, m'estiro i vaig cap a l'altre costat. M'estiro. Dotze, 13. Valentina, mira, coneixerem al nou fitxatge. Hola, Valentina. Ens escoltes bé? sí? Vale, estem escampant, vale, ja? Vinga, mans al clatell o aquí, m'inclino endavant i torno enrere. M'inclino endavant. Recordeu, si puc treure pit, esquena ben recta. Si veieu que les mans aquí creuades és massa fàcil, dificulto una mica més l'exercici amb les mans al clatell. Tres més. Vale? Segueixo mans al clatell, m'inclino lateralment fins on pugui, torno a posar-me a lloc i vaig cap a l'altre costat. No cal anar ràpid. Si veig que se'm cansen aquí els braços, vinc aquí, braços estirats. Cada cop intento baixar una mica més. He de notar que estic fent feina amb els abdominals. 5, 4, 3. Vale? Genoll, genoll. Genoll, genoll. Queden 5. 3. Vale? Obro, separo. Obro, separo. En aquest, si estic de peu, vinc aquí, flexiono una mica genolls i lo mismo, obro, separo. Vale?
I vaig a fer punta. Faré 20 puntes amb els peus i 20 talons amunt. Sí? Es veu? Tampoc un moment els meus peus. Quina perspectiva més rara. Cadascú el seu ritme, que estem escalfant. Després ja vindrà les parts gracioses. I canvio al revés. Si estic de peu, vigileu quan aixequeu les puntes. Si m'he de recolzar el cul a la paret per poder-ho fer millor, aquest cansa més, 5, 3, 1, i ja podem agafar la goma per fer una mica més de mobilitat. Vale, la goma sempre tensa, ja ho sabeu. Vinc aquí, pujo i baixo 15 vegades, goma tensa. Cada vegada intento anar una mica més enrere. Tres. Relaxem una mica els patlles. Me'n vaig a... Passo goma per darrere del cap, aixeco l'altre braç i passo per davant. Per darrere, per davant. Per darrere, per davant. Fem 10 cap a un sentit, 10 cap a l'altre. Aixeco un braç, passo per darrere, aixeco l'altre braç i aquest fa que passi per davant la goma. I canvio de sentit. Passo per darrere, per davant. Braços estirats, goma tensa. Dos. 1. Descanso una mica espatlles. Me'n vaig a fer els tríceps. La goma passa per darrere. Sí? La mà que no està fent res. Va a la zona de les lumbars, fixa. Sí? No la puc moure i a partir d'aquí faig l'extensió del braç cap amunt. Sí? Ja sabeu, el colze no l'obro, sinó que intento que estigui a prop de l'orella. Vinga, 10 i 10. Perfecte. I canvio. El mateix l'agafo amb l'altra. Va per darrere. Mà dreta fixada a la zona de les lumbars. Som-hi, 10 més. I 10. Vale. Anem a fer 10 obertures. Farem 10 obertures horitzontals més 10 més canviant d'angles. Vale? Som-hi. Estiro bé enrere. Estiro bé enrere. Goma sempre tensa. I 10, ara sí vaig canviant d'angles. He de notar l'esquena. I 10. Descanso una mica més. Queden 2 d'aquests. Goma tensa, sí. Faig força, braços estirats. Vaig cap amunt del cap,
passa per darrere, amunt, passa davant el pit. Vale? Pit, amunt, cervicals, amunt, pit. Vale? Som-hi 15 vegades. Si tinc peses, també puc fer les peses. Recordeu-vos, estiro braços, faig força per estirar la goma. Vale, descanso. Anem a per l'últim. Si us en recordeu de l'espasa, me fixa aquí al costat del maluc, de la cadera, i a partir d'aquí estiro en diagonal. Estiro en diagonal. Doncs som-hi, 15 i 15. Estiro. La goma no s'estensa en cap moment, 4, 3, 1, i canvio. Me fixa el maluc, tenso goma i faig l'extensió del colze. 5, 4, 2, 1 i fora. Vale, perfecte. A partir d'aquí, deixo de gravar un moment. Vinga, ara ja després d'aquest break, anem a fer 3 sèries de 4 exercicis. Vale? Els explico tots, però després ja sabeu que els aniré repetint totes les vegades que facin falta. Primer exercici. Hi ha 2 opcions que podeu triar. O 30 segons de planxa, ja sigui a la cadira, que aquí tinc uns peus enrere i aguanto aquí, que el maluc no em caigui. Sí? Espera, no em veu. Vale. 30 segons de planxa aquí, vale? Sí? O 30 segons faig cercles petits i ràpids amb les espatlles endavant. Vale? O un o l'altre, m'és igual. Segon exercici. Tothom igual. Rem vertical, 20 repeticions. Amb la goma o amb les peses, si et faig goma, col·loco la goma a sota dels genolls i el rem, o sigui, aixequés les bosses de la compra per posar-les a sota de la taula. Vale? Aquest ja l'he fet a vegades. Si tinc peses, doncs ja si estic d'en peu asseguda, les peses les segueixen la panxa fins al pit i els colzes van cap amunt. Vale? 20 d'aquests, de rem vertical. Després me'n vaig a 30 segons de jumping jacks. Sí? Si estic de peu, vinc aquí, desplaço, desplaço, desplaço sense parar. Si estic asseguda, ja ho sabeu. Vinc aquí. 30 segons, jo portaré el temps, tothom mira igual, per tant no us preocupeu pel temps. I l'últim exercici, 20 repeticions del bon dia. Si estic de peu, creu braços, m'inclino endavant, com si volgués agafar alguna cosa del terra i em torno a incorporar. I és com el que hem fet a l'escalfament. M'inclino endavant i torno enrere. Si tinc peses, doncs agafo les peses, vale? I faig flexió, treball de flexió i extensió de maluc. Sí? Doncs comencem. Comencem pels 30 segons de planxa o 30 segons de cercles petits i ràpids amb les espatlles. Vale? Vinga, 3, 2, 1... Hem estat revisant de tot. Vale, aguanto. Fem 10. Fem ràpid les mans. Ens queden 10. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2,
Descanso, me'n vaig cap al segon exercici, que era el rem vertical. Si tinc goma, la goma passa per sota de les cuixes i vinc aquí. Vinga, 20 vegades. Que hem de muscular el tren superior. I xerrant ja m'he descomptat. Quantes portem? Esther, tu sempre comptaves abans. Vale, Carme, tu estàs comptant. Quan tu diguis prou, doncs pararem. Quantes queden? No et sentim, Però que no és de segons. No, són 20 repeticions. És un exercici de segons, un de valer. Anem ara sí per l'exercici, el segon exercici de segons, el jumping jacks. Sí, si estic asseguda, vinc aquí. Si estic en peu, us desplaço. Doncs vinga, vámonos, 30 segons, a darrere canya, sense parar. Veig que abans he aguantat bé els 30 segons, pujo el ritme. I si no, objectiu aguantar-los. Vinga, queden 10 segons. 3, 2, 1... I anem a per l'últim, el del bon dia. Sí? En recordeu-vos, si estic d'aquí, esquena ben recta, flexiono maluc i torno enrere. Sí? Doncs vinga, 20 repeticions. Ara sí que no em perdré, Vinga. Cadascú al seu ritme. He de notar que s'estira la musculatura de les cames, la posterior. I que també estic fent feina a la zona de les lumbars. Vinga, queden 5, 4, 2, una més i fora. Vale, perfecte. Amb això tenim la primera sèrie feta. Descansem un minut i anem a per la segona i tercera sèrie. Si heu de beure aigua, una ronda, us en recordeu del primer exercici, que anava per segons? O 30 segons de planxa, o estiro bé braços i aguanto 30 segons de cercles petits i ràpids. Doncs vinga, 3, 2, 1, vaig enrere. Cadascú que faci el que vulgui. Si estic fent la planxa, apreto abdominals i que el maluc no caigui cap a baix. Queden 15. Si veig que em van caient els braços, forço, pujo. Queda recta, 3, 2, 1, perfecte. Me'n vaig pel segon. El del rem, el de pujo la compra a la taula. Vinga, 20 repeticions. Esquena recta. Molt bé. Queden 5, 4, 1 i fora. Bueno, 22 n'hem fet. Sí? Doncs t'ho juro que les he comptat, Ah, doncs jo he fet 22. Que fort! Jo les he comptat i he fet 20, O sigui, o has anat més ràpida
O no sé, m'he hagut d'escoltar. Com que abans m'has dit quantes em portava, aquest cop he fet consciència i he estat al cas. Vinga, 30 segons deixant penjats. Sí, si vull fer un les peses, també endavant, Podeu fer un les peses. Vinga, 30 segons. 3, 2, 1, vamos. Va, portem 10. Perquè us dic sempre, si veig que les espatlles m'estan començant a molestar, en comptes de cap amunt, feia moviment cap endavant. 3, 2, 1, i me'n vaig per l'últim exercici, el del bon dia. Sí? Vinga. Som-hi. M'inclino endavant, esquena ben recta i torno enrere. Si estic de peu i veig que perilla la meva seguretat o l'equilibri, recolzo el cul, m'inclino endavant i torno enrere. Esther, ara quantes portem? Ui, 14. Aquí ja estem quasi. I última. Perfecte. Vale, descanso. Descanso o esteu bé per fer una tercera sèrie així pim-pam? Danos caña. Sí? Canya? Sí. Doncs vinga, canya. Anem a la tercera. Molt bé, molt bé. Bueno, només ha opinat a l'Aurelio, però pa'lante. Vinga, 30 segons. O planxa o braços. Vale? El que digueu. 3, Aquestes dones me mataran. 3, 2, 1, va. Ara sí, als 15 segons us aviso les que estigueu fent braços i canvieu de sentit. Vinga, 3, 2, 1, canvio de sentit. Si estava rodant endavant, vaig enrere i al revés. Vamos, aguanto. Queden 5, 4, 3, 1 i fora. Molt bona. El de la compra. Vinga. 20 vegades. Heu de notar que esteu fent feina amb el trapezi, que és el múscul aquest que fa forma de triangle, que comença per les cervicals i va una mica cap a baix. Heu de notar aquella zona que esteu fent feina. Som-hi. Estic superconcentrada, Esther. I porto 13. Sí? I llestos? 30 segons, ja penjats. Vinga, ara ja ho faré amb la goma. Pues 3, 2, 1, vamos. Podeu fer-ho amb goma o amb pesa, sense res, com vulgueu. Recordeu-vos sempre, respiro nas, boca. Fem 15. Cinc, 4, 3, 2, 1 i fora. I ara sí, l'últim d'aquest combo d'exercicis, el del bon dia. Vinga, vámonos.
Vinga, m'inclino endavant, torno enrere. Esquena recta. Hi ha algú que s'ha aparegut? 3, l'Ester. 2, no, l'Ester està. I fora. No ha desaparegut una persona? L'última part principal, vale, de força, farem 2 sèries de 4 exercicis, però ara sí no, com abans, 20 repeticions dels 4 exercicis. Sí? Ens centrarem 3, sobretot, en braços i l'últim d'abdominals, vale? Laterals. Així que us explico. Com que ara no anem ni per temps ni cal anar ràpid, us explico el primer exercici, el fem, després el segon, el fem, vale? I etc. Per tant, el primer, el de tota la vida, dels bíceps, lumbar i corrents, sí? Si balla amb goma, la goma o la xafo amb el peu o la col·loco sota les cuixes i flexiono colzes amunt. Sí? 20 vegades. Doncs som-hi. Esquena ben recta. Si tingui peses, doncs ho notarà una mica més. Vinga, 3, 2, 1, vamos. 5. Quinze. 19 i 20. Perfecte. Me'n vaig a fer rotació externa dels rotadors. Vale? És a dir, aguanto fixa mà esquerra, el colze enganxat a la cintura i farà feina al braç dret. Sí? Obro, tanco. Obro, tanco. Vale? Faig 20 amb un braç, 20 amb l'altre. Sí? Es veu bé? Mà esquerra completament fixa i la que es mou és el dret. Pel que dèiem, això pel mal d'espatlles, etc. va perfecte. I ja m'he enrotllat tant que no sé per on anem. No estic comptant. Els 2 colzes, per això, enganxats a la cintura. M'apropo una mica més. El colze esquerre enganxat i aquí fort. És el I el dret també. Sí. Oi? I vaig separant goma i torno a unir. Bueno, jo crec que ja hem fet 20. I ara el mateix, canvio de braç. Mà fixa aquí, colze fixa, i és l'esquerra la que es separa i torna. Vinga, 20 més. Ho noteu o no? 17. I 20. I noteu els músculs o no? A mi m'ha cansat més aquest que tota la resta. Sí. A veure... Vale, aquest simplement és de mobilitat. Supino, pronació i supinació dels canells. Si tinc peses, ho faig amb les peses. Sí, 20 vegades. Aquest no es podrem queixar.
3, 2, 1. I anem per l'últim dels abdominals. Si tinc peses, vaig amb les peses. Mà al clatell, que aquest ja l'hem fet molts cops. M'inclino i aixeco ràpid. Intento baixar lent, pujo ràpid. Vale? Si tinc goma, també puc xafar la goma amb el peu esquerre, que és cap on m'inclinaré. Sí? I la goma també em fa de resistència. Com veieu. Vinga, 20. A veure. Que se me complica. A veure. El braç no fa res, simplement són els abdominals, els oblics, els que estan fent la feina. I canvio de costat. Xafo bé. Sí. Vam poder quedar en 5, 4, 2, 1 i fora. Perfecte. Per tant, ara tornarem a començar aquest combo de 4 exercicis, segona sèrie i última, i ens posem a fer estiraments. Vale? Per tant, començo pel primer, que eren els bíceps. Flexiono els dos colzes. Sí? O som-hi 20. Si hi ha algú que 20 se li queda curt, endavant, que vagi més ràpid, pot fer 30, 40. Fent recte. Quantes portem? 18. I 20. Perfecte. Anem pels dels rotadors. Sí, aquest que hem fet al principi, mà esquerra, enganxo el colze a la cintura. Sí, aquest és el gest. O som-hi 20 i 20. Perfecte. En 5. 1 i fora. Ja us dic que aquest em cansa més que el de la resta que hem fet. Som-hi. Braç dret, colze enganxat. Braç esquerre, colze enganxat i separo i faig rotació externa. Eren 5, 4, 3, 1 i fora. També és molt interessant fer rotacions internes, però hauríeu d'enganxar la goma en algun altre lloc. És a dir, fer la rotació cap a dins. Per tant, la goma, la força hauria d'estar des de fora. Però que ara no ho farem. Les que teniu pegues sí que ho podeu fer, però dic que també podria ser interessant a casa vosaltres enganxar-ho a alguna porta o alguna barana que tingueu i fer-ho cap a dins també. I anem per l'últim, penúltim, rotació, supinació i pronació de canells. Cinc,
2, 1. I ara sí que anem per l'últim, el de la inclinació lateral. Doncs som-hi. Epa. Som-hi. M'inclino lateral, pujo. Si tinc pesa o goma, l'aprofito. I si no, només mobilitat. Anem per la meitat. No, 20 i canviem. Vinga, vámonos. Intento baixar lent, pujar ràpid. Baixo lent, pujo ràpid. Quinze. 18. 19. I 20. Perfecte. Boníssim. Doncs fico stop. Si heu de veure, poso play, estirem 5 minutets i sou lliures. Vinga. Vinga, aquí, creu. De mentre faig 10 cercles amb el canell cap a un sentit. I 10 cap a l'altre. Vale? Canvio de braç, el mateix, creu. Canvio de sentit. Vale? M'estiro, agafo i estiro encara una miqueta més. Inspiro, agafo aire pel nas, deixo anar per la boca. Canviem de costat. Estiro i en l'altre braç acompanyo. Tornem a canviar de costat, el mateix. I una última. Vale. Ans del clatell, trec pit i em faig petita. Trec pit. Sempre respiro, agafo aire pel nas, deixo anar per la boca. Dos més. Bé. Mans aquí, a la zona de les lumbars. El mateix, trec pit. Intento tirar els colzes endavant. Trec pit. Colzes endavant. Dos més. Vale, canvi.
El palmell mirant cap a la càmera i amb l'altre braç estiro. Vale, mateix braç, ensenyo les ungles a la càmera i torno a estirar. I canvio de mà, el mateix. Estiro. Ensenyo les ungles i torno a estirar. Vale, últims 3. Tinc aquí. Començo apropant l'orella a l'espatlla, però cas que no fa res, com si volgués tocar el terra per estirar més. I a poc vaig apropant la barbeta cap a l'esternum, sí? I canvio. Anem per l'últim. Cap a baix, l'esquena ben recta. Vale, anem a fer les 3 respiracions finals. Sí? Agafa el màxim d'aire possible pel nas. Acompanya amb els braços i quan ja no puc més vaig buidant, i vaig exhalant, deixant l'aire per la boca. Vinga, 2 més. Ja no puc més. I una última. Ole, ole! Ole, ole! Un dia més, ara ja ens veiem dijous que ve, que serà l'últim dia abans de vacances. Sí? Que tindrem 2 setmanes, que vosaltres sí que tindreu deures, que és entrar al canal de YouTube de la federació i posar-vos les 70 i pico classes que tenim gravades, doncs vinga, cada dia 3 o 4. I així aneu fent cada dia. Si feu una a la setmana, mira, ja seré molt feliç. Si són 2 setmanes, tampoc és tant. S'ha de fer. Vinga, va. Si no, apareixen els dolors. Ja quedarem pel grup, va. Ai. Sí. Bueno, que vagi molt bé el que queda de setmana. Ens veiem dijous 21. Perfecto.